Forestal Soliva és una empresa del sector forestal fundada l'any 1946 a Riudarenes, Catalunya. L'empresa compta amb el certificat de gestió forestal sostenible i el certificat de cadena de custòdia referent a l'estella. Un dels valors de l'empresa és el compromís amb el medi ambient, pel que en cada un dels seus treballs afavoreixen la regeneració dels boscos, la prevenció d'incendis, la recuperació de boscos danyats, l'impuls de boscos per a la pastura i la formació de nous conreus. Forestal Soliva s'ha especialitzat en la producció de biomassa, essent en l'actualitat una referència del sector en el subministrament a centrals de biomassa localitzades a dins i fora d'Espanya. Proveeix també calderes locals, calderes industrials i subministrament a xarxes de calor, ocupant-se de tota la cadena d'explotació forestal, des de la compra, tala, desembosc, trituració i logística del producte. Una característica de l'empresa és la capacitat de realitzar el servei de trituració a la mateixa zona d'explotació forestal. Forestal Soliva també realitza serveis d'explotació forestal tradicional per a fusta, sobretot explotació de pollancre, pi i llenyes. Un més dels serveis que ofereix Forestal Soliva és la recuperació de zones cremades, afavorint la gestió d'espais naturals. En el darrer exercici, l'empresa ha generat un volum de 17.000 tones en tronc, mentre que ha produït 125.000 tones d'estella. La principal mobilització de l'estella és transportada a fora del país, en total 100.000 tones destinades a centrals de biomassa. Una empresa que mou de 10 a 20 tràilers diaris de biomassa, disposant de tota la maquinària per fer-ho possible. 38 llocs de treball directes, més 77 llocs de treball indirectes. Una empresa dinàmica i jove, compromesa amb les persones, el bosc i les energies renovables.